L'escola Joaquim Ruyra fa més de 10 anys que treballa les noves tecnologies dins de l'aula. Els seus alumnes no van a l'aula d'informàtica quan han de treballar amb dispositius electrònics, sinó que els fan servir a la seva classe en petits grups interactius. Gràcies a això, han aconseguit que la Fundació ASECO els atorgui el seu Premi Educació 2021. Van notar que nosaltres el tractament que fem de les noves tecnologies és diferent a l'habitual. Sobretot perquè no tenim aula d'informàtica, tots els dispositius electrònics que tenim des d'impressora 3D fins a Chromebooks, iPads, tablets, Android, tot el fem servir dins de l'aula i en petit grup. La manera d'introduir les noves tecnologies a l'aula sense deixar de banda els llibres, els diccionaris i les enciclopèdies és el que els ha fet rebre aquest premi. No substitueixen els vells dispositius per uns de nous, sinó que busquen en cada moment quin és el que dona un valor afegit a la tasca que estan fent els alumnes. El que fem és sumar diferents maneres de fer arribar els aprenentatges als alumnes. I penso que aquesta és la clau de l'èxit, no? Tenim molt de recorregut com a escola en ús de les noves tecnologies i el que hem fet és anar introduint noves maneres de treballar a l'aula. Al mes de juliol, la Fundació ASECO els va fer un donatiu de 19 iPads. L'escola Joaquim Ruyra ha aprofitat aquests dispositius per seguir acomplint un dels seus objectius, donar accés a la societat de la informació a tots els seus alumnes.